Buenas, nois. Anem a explicar-vos com fer a l'os. A l'os és molt, molt fàcil. A veure, el que fem primer és que fem el premi. Ja sabeu que la Patum no treballa per qualsevol cosa, o sigui que farem un Frankfurt, perquè si no ella no treballa per un pinso. El fem seure, amb cid. Molt bé. I es tracta de mantenir el premi en el necessito i anar pujant a poc a poc. Os i rellisca. Aguantem una mica, així, i s'aguanta. Molt bé, jo he posat la mà enrere perquè la bossa no es caigui. Molt bé, os. Superbé. I aquí anem mantenint el premi perquè la bossa aguanti una mica l'equilibri. Molt bé. És mantenir-ho sempre davant del nascit, fins que ella, així, bravo, arribi a aguantar-se sola. Os. Molt bé, seu. Molt bé, os. Fantàstic. Ei. Molt bé, seu. És important no aixecar massa, el que m'ha passat ara a mi, que si no, no se'l deu el culete. Seu. Aquí, seu. Vale? Important no aixecar el premi molt cap amunt, perquè si no s'aixeca de les potes de darrere. Fantàstic. Veus? Família fa la intenció seguida d'aixecar-se. Bravo. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I aquí tenim l'os. Fins després.